Bona nit a tothom. Abans que res, com que veig que hi ha gent que està dreta, només dir-vos que hi ha una sala al costat, que ja sabem que no és el mateix per allò del directe i tal, però si algú està cansat i vol seure i no té seient aquí, doncs hi ha el vídeo i tal. Jo només us volia donar, en nom del Centre de Meditació de Vic, la benvinguda en aquesta conferència inaugural del curs 2015-2016. Però abans de donar pas al conferenciant, en el Sergi, permeteu-me, si és que hi ha algú que no ens coneix, que ens presentem. El Centre de Meditació de Vic neix com a resposta a una aspiració que tenim de transmetre el que ens agrada anomenar eines pel despertar de la consciència. Venim fent-ho des de fa uns 10 anys, en Sergi Pérez, l'Ester Llorà, que avui no la tenim aquí, està volant, i qui us parla, que sóc en Jordi Colomer. I tenim el local en el carrer Montserrat número 10, tenim 2 pisos, el segon i el tercer. En allà hi tenim una petita biblioteca on hi tenim llibres tot relacionat amb això del treball interior, del treball intern, o aquest camí d'espiritualitat, que tot ve a ser el mateix. També hi tenim audioteca, videoteca, i tot pels alumnes és gratuït, això és important. Encara que l'ensenyament que nosaltres impartim el tenim estructurat en 4 cursos, que 3 són d'aprofundiment. El primer, que potser és el que ara ens convé parlar-ne una mica, de la dinàmica, és que ens ajuntem amb un grup que no sol ser massa numerós, és a dir, intentem que no passi de 18 o 20 persones, i què fem? Llegim un conte, que com aquell qui no vol, doncs hi ha un missatge o té un contingut de saviesa, digueu-li com vulgueu, i aleshores establim un diàleg on parla qui vol, ja qui ha vingut durant bastant temps i no ha obert mai la boca, això també passa, ningú està obligat a res, i això ens permet donar entrada a l'aprenentatge i l'ús d'aquestes eines pel despertar, que en diguem nosaltres. Després hi ha un últim tram que sol durar entre 20 minuts o mitja horeta, on de manera paulatina i molt a poc i de manera molt calmada intentem anar ensenyant o anar impartint les tècniques per aprendre a meditar. Les classes o les sessions duren 1 hora i mitja aproximadament, ho fem un dia a la setmana, comencem el mes d'octubre fins a mitjans de juliol, però 1 hora i mitja, ve a ser això, un dia a la setmana. Als seients heu trobat un parell de papers, com aquests, allà on hi ha la informació d'allà on estem, amb qui podeu contactar, i si realment us interessa hi ha un paper per deixar-nos aquí. Si vosaltres ja esteu decidits i voleu venir o voleu començar o simplement voleu venir a provar una sessió gratuïta, perquè a vegades el millor que es pot fer és venir, perquè a vegades diuen, hi ha gent aquí que ens coneix i jo a vegades sento i els diuen què feu allà? Què feu? Potser és millor que vinguin, no? Veniu, ho proveu, si us agrada bé, us quedeu i si no, doncs adeu-siau i paus amb Déu, aquí no passa res. Si al final el voleu omplir, que ja ho sabeu, ens el deixeu a la taula que hi ha darrere i seré jo, avui l'Ester no em pot acompanyar, ella vola, però vola de debò, vull dir, està volant amb l'avió i jo us ho recolliré. També veureu que si simplement voleu rebre informació, també ens ho podeu deixar. Marqueu nom i aquesta història que ja us posa aquí i també us ho enviarem. I també us explicarem més o menys les activitats que anem fent en el centre, que són varis. Si després del que hem dit o el que parli el Sergi teniu algun dubte relacionat amb el que és l'escola, jo seré a darrere, no me n'aniré pas, espero, i us aclaro el que us faci falta. El que sí us demanaria és que els papers, que són 2, i això sí que us ho demano, és que els que ens deixeu a la taula, perfecte, però els que no, emporteu-los a casa. Per què? Home, perquè si els teniu a casa en un moment determinat podeu dir, vull fer una pregunta, hi ha un parell de números de telèfon o hi ha un mail.
I si no, saps què passa? Que me'ls deixeu a terra i aleshores em toca recollir-los a mi. I em fareu un favor si ho ventilem. Dit això, ara tocaria que us presentés el conferenciant, que és el que es fa sempre, i es comença a explicar coses del conferenciant i es comencen a dir coses. Però, mireu, jo no ho faré. Jo no ho faré. Doncs cada dia estic més convençut que qualsevol presentació predisposa, limita, condiciona i quasi sempre condiciona l'interès d'en Tobí. Per tant, no el presentaré. Com que l'hem convertit en la cara visible del centre, si el busqueu per internet després, el trobareu. Hi trobareu un blog, que és Sergi, em penso que és Sergi-Pérez, no sé què més, el trobareu per internet. I aquest blog també per extensió és el nostre i així podreu tenir una informació ben extensa i de primera de mà. Us he de confessar que el títol de la conferència, almenys el de les lletres grosses, aquest any, almenys jo deia, pot haver sigut causa de desconcert i fins i tot pot haver fet que algú s'hagi desdit de venir. Però estic convençut que si l'escolteu de manera oberta i sense posar expectatives, com a mínim no us deixarà indiferents. Donem pas, doncs, perquè ens expliqui què caram és això de la EGB, la de debò, en el Sergi Pérez. Gràcies. Benvinguts un any més a la tradicional conferència, com explicava el Jordi, amb la que inaugurem el curs. Penso que és un clàssic ja. De fet, jo diria que Vic ja se'ns coneix bàsicament per 4 coses. El Mercat del Ram, el Mercat de la Música Viva, el Mercat Medieval i la conferència del centre. Penso que poca cosa més. El títol és EGB, com deia el Jordi, i si algú ha entrat aquí, algun nostàlgic, pensant que això serà un remember d'aquells meravellosos anys, sap greu, però no serà així, tot i que alguna cosa direm, alguna cosa recordarem d'aquella època tan mítica. De fet, tots els que coneixeu què és l'EGB teniu més de 35 anys. Per tant, ja comenceu a tenir una edat. Molt bé. Després de pàrvuls, la primera educació que rebem és aquesta, no? És l'EGB. I què vam fer allà? Doncs vam aprendre un seguit de coses. Vam aprendre a llegir, vam aprendre a llegir potser una mica abans i tot, vam aprendre matemàtiques, llengües, ciències socials, ciències naturals, etc. I per descomptat que són coses necessàries, evidentment, no? Els nens han d'aprendre això, tots aquests conceptes, i de fet jo agraeixo profundament les ensenyances que em van donar. Jo vaig anar a l'Escorial, no sé si aquí hi ha algú que també va anar a l'Escorial, també una escola mítica. El que sí que és cert per això és que ens van ensenyar moltes coses, però també és cert que quan una persona es fa gran, potser s'adona que té com certa mancança de coses més essencials o fonamentals, podríem dir, no? L'ensenyança que van rebre va ser aquesta, l'he ficat en minúscules, un EGB, i avui parlarem una miqueta d'una nova EGB, potser en majúscules, per això hem titulat Ensenyança General Bàsica, perquè penso que l'educació que vam rebre està molt bé, però potser va deixar d'explicar-nos certes coses que jo considero essencials i que avui farem una miqueta, en farem 5 cèntims. Jo penso, de fet, que aquesta nova EGB la necessitem com l'aire que respirem. El que passa és que encara no ho sabem, això. És a dir, el fet de no haver après una sèrie de coses que ara anem explicant, que té a veure, evidentment, amb una consecució d'un cert estat intern, no sé si dir-ne d'equilibri o de pau o d'harmonia, digueu-li com vulgueu, jo penso que això no valorem la importància que té, perquè ens hem acostumat a viure com de manera molt mecànica. És com si tota la vida, des de petitons, ens hem acostumat a viure dins d'un fangar, i com que mai hem conegut el que és respirar l'aire fresc del dia, no tenim massa contrast ni punt de referència de com podríem arribar a viure. Aquí és on entra una miqueta la idea de la nova EGB, d'aquesta nova ensenyança, aquesta segona educació, que d'entrada no està integrada en el sistema, de fet l'has d'aprendre fora del sistema, això la gent que aneu al centre ho sabeu perfectament, quan algú us demana, i a més quasi bé, com no sé si dir amagar, però sí parlar en veu baixa perquè la gent no entén massa el que esteu fent allà, no? Suposo que més de nos ha passat, que us diuen, on aneu? Els dilluns, els dimarts. Doncs anem al centre.
La pregunta punyetera és: i què feu al centre? No sé, anem endintre, ens coneixem, intentem viure el moment present, no? Però una mica i llavors, clar, comences a mirar raro ja. Ui, aquest tio se li ha anat l'olla, no? Vale. Aquesta segona educació, aquesta nova EGB, no va de res que tingui a veure amb el món exterior. Així ja se'n van encarregar de fer-ho a la EGB primera. No va d'aprendre a llegir, ni a escriure, ni aprendre a fer derivades, ni aprendre'ns de memòria la llista dels reis gots. Se'n recordeu, els reis gots? Aquells que acaben tots en Vico. Hi havia el Teodorico, el Sigerico, i ja no me'n recordo de cap més. Me'n recordo que n'hi havia un que es deia Sisebuto, que aquest devia ser l'ovella negra de la família, perquè no acabava en Vico. I aquesta nova educació, dèiem, no va de res que tingui a veure amb el món exterior, sinó que té a veure amb nosaltres mateixos, amb el nostre món interior. Amb certes preguntes, que tots ens hem fet alguna vegada a la nostra vida, del tipus qui soc, què vull, de veritat, per què soc tan insegur, per què no soc capaç de gestionar el meu món interior, per què els pensaments se m'emporten i jo me'n vaig amb ells i no puc fer res per no anar-me'n-hi. Per què tot això? És una sèrie de preguntes, jo penso, transcendents. Per què no sóc feliç? Que tots ens hem fet alguna vegada, però per algun motiu la vida té tanta força d'absorció que ens passen d'esquitllada i la vida ens absorbeix i ens en oblidem. Aquesta nova ensenyança, aquesta nova EGB, parla d'això. Parla de totes aquestes qüestions, podríem dir-ne transcendentals o profundes, que tenen a veure amb nosaltres mateixos. Us heu parat a pensar una vegada què és el que sabem realment quan hem acabat el que en diem la primera educació? No només l'EGB, sinó que podríem extendre-ho fins al que és la universitat i els estudis. Home, sabem moltes coses, però coses essencials que dèiem abans, no sé fins a quin punt en sabem tantes. Sabem, per exemple, no sé qui era el Napoleó, que té tants imitadors als manicomis, qui era Plató, qui era Lluís XV, però no sabem massa qui som nosaltres. O sabem les dates i els llocs on dos països van firmar la pau després d'anys de guerra ferotge, com per exemple me'n recordo la pau d'Utrecht del 1713. Me'n demaneu quins països, però me'n recordo d'això. Però no hem après a firmar la pau amb la persona que tenim al costat. Sabem de biologia, que és la ciència que estudia la vida, però no sé fins a quin punt sabem viure en plenitud de debò. Sabem calcular integrals, derivades, però podem comptar segurament amb els dits de la mà, d'una sola mà, els moments que hem sentit autèntic amor cap als demés. Sabem que una molècula d'aigua està formada per dos àtoms d'hidrogen i un d'oxigen, però ens costa molt i som gairebé incapaços d'emocionar-nos de debò quan tenim el mar a davant. Sabem llatí, però no ens sabem comunicar d'acord amb els demés. És a dir, sabem moltes coses, però d'essencials, de les coses que realment ens toca viure la nostra quotidianitat perquè estan dins nostre, aquí anem una miqueta peixos. I no és que haguem suspès l'assignatura de la vida, ni molt menys. Jo penso que tampoc ens en van ensenyar. Per tant, si no ens han ensenyat, tampoc no podem dir que hem fracassat en absolut. D'aquí ve l'opció, la invitació, l'oportunitat d'aquesta nova educació que té a veure amb agafar les regnes del nostre món interior i deixar de ser una miqueta uns titelles, com fins ara, de totes aquestes històries internes que ara anirem explicant una miqueta. Per tant, no ens podem sentir culpables per no haver après a viure en plenitud. Jo diria que ens en van ensenyar, ens van dir això sí que havíem d'aprovar molts exàmens i ens convidaven a estudiar i vinga, i estudia i aprova, però ningú ens va ensenyar, per exemple, què fer amb les emocions negatives que apareixien quan suspeníem. I ojo, que jo en suspenia moltes, Per tant, sé de què parlo, Ningú ens va dir què havíem de fer. O ens havien dit 1000 vegades que havíem d'estimar els pares, però ningú ens ensenyava a estimar-nos nosaltres mateixos. O ens van explicar que la felicitat estava allà fora, amb una mena de vida idíl·lica que ens havíem de guanyar, amb una mena de circumstàncies idíl·liques. O ningú ens va ensenyar que realment a fora l'únic que hi ha són un món de formes que es mouen i que l'important és l'estat. És a dir, què és l'important? La circumstància que jo visc o l'estat amb el que visc? Si jo us dono a triar què preferiu, si circumstàncies estupendes viscudes amb emocions negatives o circumstàncies de pena viscudes amb emocions de qualitat, què triaríem? Segurament el segon, no?
En fi, que ens van ensenyar moltes coses, però segurament ens falta aprendre aquestes coses essencials. I el primer que cal és adonar-nos-en. És un acte de reflexió o simplement d'humilitat per adonar-nos-en que sí, que sabem moltes coses, que tenim el coll de coll en amunt molt ple de conceptes i d'idees i d'històries, però realment coses profundes i coses essencials segurament ens manca. Llavors, aquesta nova EGB que estem convidant a aprendre, com s'estructuraria? Jo penso que l'estructura ja està feta. És a dir, si tenim ja les assignatures fetes, per què complicar-nos la vida d'anar-nos a buscar de noves? Jo penso que podem mantenir tranquil·lament les mateixes assignatures que teníem en aquella època. Ara en farem un repàs. Us en recordeu de quines assignatures teníem quan fèiem EGB? Una miqueta? Sí? Gimnàs. Aquesta era la meva preferida, era aquesta. Era l'únic que traia bones notes, l'altre res. Bé, aquesta és la nova EGB, no? En mayúscules. Doncs va, comencem per la primera. Vinga, matemàtiques. Per parlar de matemàtiques, primer he de beure aigua. Important. Us en recordeu les matemàtiques que fèiem? Per exemple, fèiem arrels quadrades. No sé si en sabrien fer arrels quadrades. Jo ara, sense calculadora, a mi fiques una arrel quadrada, no sé que em fiquis la de 144, i no me n'en sortiria pas. O despejar la X, us en recordeu? Despeja la X. A mi el que se m'ha despejat és la closca, això sí, ara... Despejar la X ja és una altra història. Bé, amb aquestes noves matemàtiques que tenen a veure amb aquesta nova EGB, de fet només hem d'aprendre a fer dues coses. Hem d'aprendre a restar i hem d'aprendre a comptar fins a 1. És un xollo, això, no? Què vol dir aprendre a restar? Vol dir aprendre a buidar-nos de tot allò que és innecessari. Com, per exemple, què? Bé, per exemple, les idees preconcebudes. Penso que és de les coses que més ens convé treure'ns de sobre. Per què? Perquè una idea preconcebuda què és? És un punt de vista fixe que es basa en una opinió personal, per tant limitada, sobre alguna cosa, i on no tinc massa experiència directa. I si som una mica observadors, ens adonarem que tots tenim idees preconcebudes per parar un tren. Idees preconcebudes sobre nosaltres mateixos, idees preconcebudes sobre els altres, sobre què està bé, sobre què està malament, sobre com haurien d'anar les coses, sobre, dèiem, l'alineació que ha de fer el Luis Enrique, de tot. És a dir, idees preconcebudes per parar un carro. El problema de les idees preconcebudes és que dono per sentat coses de les quals no tinc experiència. Jo sempre explico que si jo tinc una idea preconcebuda de lo que és això que us estem presentant aquí, el treball interior, i igual m'ho invento, un dia vaig sentir un senyor per la tele que deia que això són collonades i aquestes coses, automàticament si jo agafo aquesta idea com a meva, me la faig meva, m'hi posiciono sense tenir cap experiència, aquesta idea preconcebuda em limita l'aprenentatge en aquell punt concret. Si algú ve i em diu, mira, això del treball interior i tot això, jo què faig? Agafo la idea preconcebuda i fa com de fronton, no? Meditació igual a tonteria. Per tant, no, això no m'interessa. Per tant, aquest és un exemple com tants d'altres. Jo penso que les idees preconcebudes ens limiten l'aprenentatge en tots els camps de la nostra vida. Si jo tinc una idea preconcebuda i la dono per sentada i m'hi enroco, no obro la porta a poder reflexionar, reformular i anar més enllà. Per tant, és un límit. Jo penso que això és una de les coses que hem d'aprendre a buidar. També, evidentment, ens hem d'aprendre a buidar de moltes pors absurdes, que no serveixen per res. Sabeu que la por és un límit com una casa de pagès i tots tenim una quantitat de pors al·lucinant. Altra cosa que les coneixem, les pors que tenim. A vegades no som ni conscients de quines pors tenim. Ja us ho vaig explicar un dia, no sé si l'any passat algun dia ho vaig explicar-ho per aquí, que jo tenia una consulta d'aquestes d'homeopatia, sabeu que els homeòpates fan una sèrie de preguntes sobre la psicologia de la gent, i una de les preguntes era què et fa por? Tenia autèntics problemes perquè la gent contestés. És a dir, la gent començava a donar voltes, què em fa por? Hòstia, ara que ho dius, tu. Ara que ho dius? Doncs home, no ho sé. Llavors jo ja tenia una llista de pors que habitualment la gent té, no? Diu, no sé, a vegades hi ha gent que té por a la solitud, a les malalties, de no ser estimat, de no ser respectat. Llavors la gent s'apuntava. No, aquesta sí, no, aquesta també. És a dir, que de pors en tenim moltes. Ja sabeu que les pors són limitadores. Una por és com una barrera, una frontera que no em deixa anar més enllà. Això també hauríem d'aprendre a restar-ho. Què més hauríem d'aprendre a restar? Home, totes aquestes emocions tòxiques que tant omplen el nostre món emocional, que no sabem què fer-ne. Jo què sé, ens apareixen els gelos, pel motiu que sigui, amb o sense motiu, i no sabem què fer amb aquests gelos, estan aquí.
Ja voldríem desfer-nos-en, perquè ja veiem que són desagradables i que no ens agraden, però clar, no podem, és a dir, no podem agafar les emocions que no ens agraden i fer crash. Això què vol dir? Vol dir que som esclaus de l'emoció que apareix a cada moment. És a dir, no tenim govern, control del nostre món interior. De què més hauríem d'aprendre a restar? Bé, segurament hauríem d'aprendre a restar el jo. És a dir, nosaltres mateixos, no? Tots ens hem creat una mena de personatge que ens hem acabat creient, a més, i que és el que té tots els problemes, és aquest personatge. És a dir, no hem après a agafar distància del personatge. No sé, jo us confessaré que conviure amb en Sergi Pérez és un autèntic tostón. Per fortuna, cada vegada menys, no? Vull dir que alguna cosa anem fent, però, home, jo me n'alegro molt quan una part del Sergi Pérez mor. Estic molt content. De fet, estem presentant una cosa bastant seriosa, que és una invitació a una transformació. Però no una transformació radical, de dir, vaig a canviar, no, una transformació natural. Pel simple fet d'anar cap endintre, passen coses. Llavors, aquest personatge que ens hem cregut, que és el que té por, és el que té idees preconcebudes, és el que pateix, és el que s'emprenya, és el que té marrons i té pollastres, us imagineu que ja pogués fer així, d'aquest tio que està tot el dia ai, si passa això, ai, si passa això altre, i preocupacions del futur i no sé què, records del passat, oh, recordes aquell dia, està aquí tot el dia, si poguéssim fer així. Ostres, però tu estàs aquí ara. Mira com pateix, tu. Mira com pateix. Molt diferent, Està aquí, vols dir que no en sortirem i no sé què, oi, demà, que no pas estar aquí. Això no hem après a fer-ho encara. De fet, no sabem no acompanyar qualsevol estat que passa per dins nostre. Passa un estat de preocupació i la preocupació no m'emporta. I m'hi pot tenir dies, No soc capaç encara de... No és tant dir no, és agafar distància d'aquest jo. Restar, aprendre a restar. I comptar fins a 1, comptar fins a 1 és fonamental. Què vol dir comptar fins a 1? Vol dir aprendre a estar una mica unificats. Què vol dir unificats? Vol dir estar pel que s'està. No ho estem. Què vol dir estar unificats? Què fem normalment? El que estic fent, l'acció, està aquí, això sempre està aquí, l'acció que faig està en aquest moment, però moltes vegades si ens adonem i observem, veurem que la ment està o al futur o al passat, i l'emoció també al futur o al passat. Estem completament desestructurats, no estem unificats. Per exemple, estic a casa rentant els plats, jo no els rento perquè tinc rentaplats, pelant patates, bé, tampoc em pelo gaires, però va, fiquem pelant patates, vale? Estic aquí pelant patates, si el meu cos està aquí pelant patates, la meva emoció encara està com una emoció xunga d'aquestes dolgudes, perquè igual al dematí he tingut una baralla amb el jefe o amb la parella o amb qui sigui, perquè tinc l'emoció del passat, i tinc el cap al futur, que tinc moltes ganes d'anar a veure la tele, per exemple, no sé, Adán i Eva, aquell programa que feien ahir tan interessant. Què? Un programa interessant, és un programa cultural, un experiment sociològic, no? Per tant, fixeu-vos, tinc el cos aquí, l'emoció allà i el pensament aquí. Estic com... Sí? Què més vol dir aprendre a comptar fins a 1? Home, vol dir una cosa tan elemental i jo diria essencial com aprendre a viure aquest únic moment que existeix. Això no l'hem après. De fet, jo diria que mai hi som en aquest moment present. No hi som, a veure... Jo sempre dic que estem de cos present, no? És a dir, i som amb el cos. Ara estem tots aquí. Si no estiguéssim aquí físicament parlant, de cop i volta desapareixeria gent, no? Per tant, sí, seria molt divertit. Jo sempre dic que si el nostre cos acompanyés a la nostra psique, aquí ja no hi hauria ningú. Ni jo. Estaríem tots, tota la sala buida, cop i volta n'apareixeria un, pum, mira, un que està aquí ara, pum, no? Sí. Què vol dir això? Això vol dir que no hem après que la nostra atenció estigui centrada en el que és. Això encara no l'hem après. Sabeu que de moments n'hi ha molts, però només n'hi ha un que existeixi de debò, que és el que tenim aquí davant. Per tant, com deia aquell, no hi ha cap lloc més important que anar que el moment present. I si ens adonem i observem una miqueta, veurem que en aquest moment present no hi som pràcticament mai. Per tant, això també hem d'aprendre a fer-ho. Hem d'aprendre a estar unificats i a comptar fins a 1. Molt bé, anem per una altra assignatura. Va, matemàtiques les donem per aprovada ja, no? Vinga, va, fora. Anem per una altra, va. La llengua. Està gran bé, la llengua. Català i castellà, us en recordeu? Saps quin pollo, amb això del català i el castellà? Això de la independència, quin pollastre que tenim aquí. Ara sí que és meva mare, que no hi és, per sort, avui, pobra, no podia venir.
Deia, no parles de política, no parles que la cagaràs, no parles de política. No parlaré de política. Només deixeu-me dir que en el tema de la independència, ara em direu egoista, ja ho sé que em direu egoista, però si a mi em doneu a triar entre la independència de Catalunya i la meva independència psicològica, ja us espavilareu, jo agafo la independència psicològica. Què vol dir independència psicològica? Vol dir independència de les meves cadenes internes, d'allò, de les meves pors, dels meus desitjos absurds, de les meves històries, de tots els límits psicològics que un té dins. La llengua. La llengua, ara no entrarem a parlar d'allò que fèiem allà, d'analitzar frases, del sintagma nominal, el sintagma verbal, i totes aquelles històries. Jo no me n'havien sortit mai d'aquests temes, el sintagma nominal, això de l'oració, no sé, sempre mirava de copiar perquè no me'n sortia mai. La llengua de la nova EGB, què vol ensenyar la llengua de la nova EGB? Home, la llengua per què serveix? Per comunicar-nos, no? Per tant, la nova EGB ens ensenya a comunicar-nos de manera harmònica i natural amb la persona que tenim al costat. Que ara no en sabem. Per exemple, tothom dirà, no home, ja ens comuniquem. D'entrada, escoltar, no tenim ni idea. Per comunicar-nos ha d'haver-hi un que parla i un que escolta. Doncs no sabem escoltar. Sabeu què passaria si els pensaments fossin sonors? T'imagines si tinguéssim aquí a l'orella una mena de regulador que quan estem pensant poguéssim pujar el volum dels pensaments? Sabeu què passaria? Aquí hi ha el que parla i aquí hi ha el que escolta. I el que parla estaria explicant una cosa, no? No sé què, perquè no sé qual, la independència, no sé què... I l'altre d'aquí, si poguéssim sentir els pensaments, també estaria parlant. Si no, això té raó, no, això no té pas raó, això li destrossaràs, perquè no sé què, aquí la cagada, aquí no sé què, aquí sí... És a dir, hi ha dos parlant. Llavors, clar, no hi ha un diàleg és un intercanvi de comunicació i escolta, i quan un parla, l'altre escolta, i quan l'altre parla, l'altre escolta, això no. És a dir, el que fem realment són monòlegs amb gent davant, no? Perquè realment el que fem és parlar tots aquí, no? Per tant, escoltar no en sabem, perquè per escoltar fa falta per mi una cosa molt important, que és aprendre a buidar-nos d'idees preconcebudes sobre la persona que tenim a davant i sobre el que jo penso i el que m'està explicant. Si jo realment vull que m'aporti alguna cosa al seu discurs, més que esforçar-me en rebatre-li, potser estaria bé esforçar-me per acollir les seves paraules, deixar que ressonin dins meu i reflexionar. D'això no n'hem après, tampoc ens han ensenyat, és el que dèiem abans, no tenim pas cap culpa. Però la nova EGB se'n pot aprendre. Què més podem aprendre a l'hora de comunicar-nos? Home, jo diria a ser més empàtics, no? No simpàtics, això ho som molt, empàtics. Què vol dir empàtics? Vol dir, home, aprendre a comprendre la persona que tenim a davant, que ara mateix no comprenem pràcticament res de la persona que tenim a davant. Per què? Perquè no ens comprenem a nosaltres mateixos. És evident que si jo vull tenir una possibilitat de comprendre, i comprendre vol dir acollir, vol dir un acte de respecte i d'humilitat, en el sentit de no soc més que tu, vaig intentar comprendre què m'estàs explicant, per què actues d'aquesta manera. Això, evidentment, tampoc ens n'han ensenyat, no? Jo sempre explico que, per posar un exemple que puguem entendre clar, quan una persona comença a fer un treball interior i comença a mirar cap endintre, s'adona de moltes coses, no us penseu, Un pot pensar que ja es coneix molt, però el que comencem a observar-nos, descobrim una quantitat de coses de nosaltres mateixos que és espectacular. Llavors diu, ui, que poc en coneixia, realment, no? Una de les coses que realment s'adona una persona quan comença a fer treball, de moltes coses, però una és que d'ira, de violència, un en té molta. Per què? Perquè la ira i la violència, que en el fons és símptoma d'intolerància i d'aquestes històries, sempre apareix després de la por. És a dir, la por activa la ira, pumba. I això és automàtic. No sempre la por es converteix en ira, però sempre que hi ha ira ve d'una por. I això el que un comença a adonar-se'n dins seu és, jo diria que és molt transformador, perquè quan un s'ha dedicat a observar el seu món interior i s'ha vist 1000 vegades que a darrere del seu tigre, a darrere d'aquells actes de violència, no necessàriament violència física, sinó violència verbal o violència de 1000 maneres que tots podem manifestar. A mi em fa gràcia quan la gent diu jo no soc violent perquè no he pagat mai a ningú. No has pagat mai a ningú, però has fotut sablassos verbals a tort i a dret, si el pensament es convertís en realitat i és carregat a mig món. Per tant, la violència es pot expressar de moltes maneres. Ja ho sabeu, uns morros és violència, perquè vull fer sentir culpable a l'altre, vull que actuï com jo vull que actuï, per tant estic violentant la seva llibertat. La violència es manifesta de moltíssimes maneres. Per tant, quan jo m'he adonat que dins meu la meva violència sempre ve precedida de la meva por, això és molt alliçonador. Perquè quan jo ho veig en mi, i a través d'un procés de digestió psicològica ho arribo a acceptar,
Quan jo veig una persona que m'està llançant la seva violència, és molt diferent de quedar-me a la superfície i veure que em ve un tigre de Bengala que m'està avasallant. Si jo veig un tigre de Bengala, què faré? O trauré el sable o m'aniré per potes. Però si en lloc de veure un tigre de Bengala, en el fons jo veig més enllà, perquè abans he vist més enllà dins meu, i no veig un tigre, sinó que el que veig és un nen espantat, la relació amb aquella situació serà molt diferent. Amb un tigre de Bengala, deia, et surt fotre-li una nata o marxar. Amb un nen espantat et surt agafar-lo, acollir-lo i abraçar-lo. Aquí tenim un problema, que és aquest, que no ens coneixem, i aquest desconeixement fa que no siguem tolerants amb els altres, no siguem capaços de comprendre i de ficar-nos a la seva pell. Per tant, la nova EGB també ens ha d'explicar una miqueta com harmonitzar les relacions amb els altres. Anem per una altra, aquesta és molt divertida, la llengua estrangera. Llengua estrangera. Bueno, ara no sé què fan a les escoles, però abans feien dues, no? Podies triar l'anglès o el francès, no? Com l'acudit de l'Eugeni, el sabeu l'acudit de l'Eugeni? Diu, oiga, ¿usted domina el inglés? Diu, hombre, si es bajito y se deja, ¿no? Que grande l'Eugeni, que grande. Bueno, doncs jo vaig fer anglès, jo me'n recordo que feia anglès. I què té a veure la llengua estrangera amb aquesta nova EGB? O millor diria que en si, aquesta nova EGB, aquesta nova educació, ja en si és una llengua estrangera. Per què? Perquè no la coneixem. No? És a dir, clar, com que anem cap a lo desconegut, perquè anar cap a dins nostre, cap a aquesta transformació interna, cap a aquesta essència, en el fons és un viatge cap a lo desconegut, en plan Indiana Jones, a veure què descobriré, doncs ens manquen paraules per definir aquests nous estats, aquestes noves vivències. No tenim paraules, ens falta un argot. No? Totes les professions, per exemple, tenen el seu argot. Si tu ets fuster, doncs tindràs el teu argot, jo no hi entenc, que si el ribot, que si no sé què, aquestes coses. No? Si ets practicant de macramé, el noble art del macramé, també tindràs el teu argot particular, paraules especials que només gent que fa macramé coneix. No? Per exemple, allò, no? Nena, agafa la barra fina i fes-me una trena per la torratxa. O te diu, te la faig en zigzag? No, me la fas en chevron. Què vol dir chevron? Zigzag? Bueno, zigzag encara, no? Zigzag. La barra fina, és a dir, són paraules que només coneixen la gent que fa macramé, sí? Doncs el llenguatge d'aquesta nova EGB també s'ha d'aprendre. No la coneixem, jo no veig converses pel carrer de dues persones que diuen, no sé, «Què nano, què tal, com estàs?» Mira, últimament estic molt identificat amb el meu jo imaginari, tu. No, calla, a veure si ja sé de què em parles. Jo ara últimament estic molt identificat amb el meu programa psicològic d'autoimportància que fa que tot el dia estigui buscant com un mendic en català, les engrunes de reconeixement dels demés. Tu, ja sé de què em parles. No, això et passa perquè no fas prou recordes i autoobservació. És a dir, no sabem de què estem parlant. Són paraules noves, és llengua estrangera, per tant, quan un comença a fer aquest treball interior, comences a descobrir noves paraules que necessitem per definir i ubicar nous horitzons psicològics. Paraules com, per exemple, no sé, mecanicitat, identificació, consideració interna i externa, agregat psicològic, l'efecte mirall. Sí, l'efecte mirall. Els que riuen ja saben de què va l'efecte mirall. Aquest és molt gran, Ara no entrarem en el que és l'efecte mirall, però jo us asseguro que si mai comenceu a fer un treball interior i entreu a treballar l'efecte mirall, flipareu pepinús. I alguna emprenyada també tindreu. Una altra assignatura que hi havia que estava molt bé, molt divertida, era la Maria aquesta, la religió. Sí, aquesta fàcil, aquesta només havies d'anar repetint com un lloro, Déu Totpoderós és amor, va morir per nosaltres, Pare, Fill i Esperit Sant i aprovat, ja estaves aprovat. Era la Maria, allà on fèiem allà, a l'Escorial, me'n recordo que era de les facilotes. La nova EGB, abans hem parlat que hi ha paraules que no coneixem, que aquest anar cap endintre es fa necessari utilitzar noves paraules. Però també aquesta nova EGB el que fa és redefinir paraules que ja pensàvem que coneixíem i els donem un nou significat. Jo, per exemple, diria que aquesta paraula és de les paraules més pervertides o prostituïdes que hi ha. Per què? Perquè per mi s'ha allunyat tant el significat que li donem avui en dia a aquesta paraula, o el significat original que tenia, que és espectacular. I com aquesta, tantes, no? Per exemple, hi ha una paraula que a mi m'agrada molt, però que quan la dius quasi bé la gent se't tira enrere i et fa així, que és espiritualitat. Quan dius espiritualitat, moltíssima gent associa espiritualitat a coses d'il·luminats, i coses de, jo què sé, de gent que no toca de peus a terra, i hi haurà qui inclús ho associa al tarot i a adivinacions, i al Carlos Jesús, de tot, una miqueta de tot.
I en canvi, la paraula espiritualitat és tan maca. Si tu vas a buscar l'etimologia, sabeu l'origen de les paraules? És fantàstic, ens evoca molta llum de lo que és la paraula en si. La paraula espiritualitat ve d'spiritus, llatí, i la paraula spiritus significa textualment alè, o buf d'aire. Que maco, no? És a dir, la paraula buf d'aire què vol dir? A mi m'evoca respiració, que és la base de la vida. Per tant, per mi, l'espiritualitat ben entesa és anar a la recerca de la vida autèntica, de l'aire autèntic. Clar, si per espiritualitat m'associes a altres coses, jo entenc que sigui una paraula que estigui desprestigiada. De fet, a mi sempre m'ha fet molta gràcia la persona que em diu no, a mi el tema de l'espiritualitat no m'interessa. M'ha fet gràcia perquè en el fons no saps el que estàs dient. De quina espiritualitat em parles? D'aquesta que deia al principi, dels il·luminats i de l'Església i els disbarats que ha fet l'Església, aquestes coses? O em parles d'aquest anar cap endintre? Per mi, dir que no m'interessa l'espiritualitat és una tonteria tan gran com dir que no m'interessen els meus ronyons. Que ningú estigui en su sano juicio dirà que no m'interessen els meus ronyons? Perquè, escolta, si no m'interessen els ronyons, el cos no funciona, Ens morim, no sé que ens facin un trasplantament, però si no ens morim, d'acord? Però això és el mateix, és dir que no m'interessa la meva espiritualitat, no és que no funcioni el cos físic, no funciona res. Perquè si no estic connectat a la meva essència, al meu centre, el que jo realment soc, el que passa per aquí són tot pensaments desequilibrats, pensaments mecànics, pensaments d'aquest jo fals que hem acabat creant. Per tant, no acaba funcionant res. I la paraula religió també és molt maca. Si tu busques l'origen de la paraula, sabeu d'on ve religió? Ve de religare. Que maco. No religare amb una institució, o amb uns dogmes, o amb unes creences, o amb un senyor bisbe, o amb res d'això. Religare, tornar-te a unir amb la teva part essencial, amb la teva dimensió profunda, anar cap endintre. Llavors aquesta paraula, per mi sí que té cabuda amb aquest significat en aquesta nova EGB. Què més, va? Ciències socials. Jo, si no recordo malament, aquesta me la feia una professora, sisè o setè, per allà en Nacho i en Mike, no sé si m'ho podran corroborar, la Patro, pot ser? La Patrocini, sí? Sembla que sigui la Patrocini. Algú l'ha tinguda, algú més, la Patrocini? Grande, el Patrocini. Segurament. Lleig, sigo lleig. Sí, no és la Patrocini. Què fèiem a Ciències Socials? Estudiàvem l'evolució dels sistemes socials. No sé per què feia falta estudiar tant, si està resumit en una paraula, pollastre. I tu estudies l'evolució de les societats i és un pollo. Segle XVII, pollastre. I abans igual, Segle XVIII, pollastre. Segle XIX, pollastres a punta pala, clar. Com no ha d'haver-hi pollastres a la societat i al món si la societat està configurada d'individus? I si tu mires dins d'una persona, allà trobes un pollastre monumental, per tant, l'extensió de pollastres fan un gran pollastre, no? Això és una evidència. L'estrany seria que el món en què vivim fos un món harmònic i tot fantàstic, i hagués pau, i ens estiméssim els uns als altres, i tot fos harmonia. Això sí que seria un miracle. No podem demanar peres a l'olmo, que diuen els castellans. La suma d'individus caòtics i conflictius, conflictes amb un mateix, conflictes amb els altres, això ha de donar com a resultat una societat conflictiva. De fet, jo penso que és de molta ingenuïtat pensar que les coses s'arreglaran soles a fora, que vindrà, no sé, un partit polític o un Obama o jo què sé, o un dirigent que ens ho solucionarà tot. Jo penso que el millorament de la societat passa inevitablement per un mateix, per l'individu. En la mesura en què els individus aconsegueixen viure amb una mica més d'equilibri, de plenitud, de saviesa, això s'extén a la societat i com a resultat obtindrem una societat més sàvia, més equilibrada, més harmònica. Per al contrari, penso que és d'una ingenuïtat molt bèstia, no? Per tant, de què va aquestes ciències socials en aquesta nova EGB? Bé, precisament de veure això, d'adonar-nos que fins ara hem equivocat el camí, que si volem millorar la societat, primer hem d'anar cap a dintre, cap a casa, no? Una vegada vaig tenir una conversa amb un polític que, no diré el nom, evidentment no, d'aquí la comarca, segurament tots el coneixeu, i em deia que jo era un tio que no estava involucrat, que no estava ficat en la societat, i era un moment que necessitava gent que s'involucrés, no? I jo li vaig dir que no estava d'acord, que estic involucradíssim amb la societat i amb els canvis socials.
Mira si estic involucrat, que em dedico tot el dia a intentar ensenyar a la gent a estar en equilibri. Per tant, si ningú ensenya a la gent a estar en equilibri intern, què vols esperar? Quin equilibri hem d'arribar? Per tant, jo penso que el bàsic és això, és buscar aquest equilibri. De fet, a vegades veus moltes incoherències amb aquests temes. A vegades hi ha molta gent que amb molt bona voluntat i molt bones intencions, això és innegable, es treballa molt i fa moltes accions perquè tot vagi millor i ojalà hi haguessin més de gent així, no? Però a vegades hi ha certa incoherència, no? Per exemple, tu vas a una manifestació per la pau, no? Que a vegades acaben en ates, això també és una altra història, per la pau al món, per la pau al món, no? Llavors tu estàs demanant la pau al món, llavors tu mires una mica la teva vida interna i veus que tens guerres internes amb tu mateix, que no t'aguantes, que culpabilitzes, que no t'agrades, que no t'acceptes, guerres amb la parella, guerres amb el veí, amb la veïna, perquè un dia es vol emprenyar perquè et va demanar sal i no li vas donar, i aquestes coses. És a dir, guerres amb tothom, és una mica incoherent, no? Primer troba la pau dins teu i llavors ja no caldrà que vagis a demanar-la perquè tu ja la portaràs en tu. Què més? Va, deixeu explicar un conte molt maco, que té a veure amb aquesta idea de les ciències socials, de que per realment obtenir entre tots un món més bonic, allò que diuen tan maco, no? Pels nostres fills, jo us diria, a veure, si realment volem un món més bonic, jo diria, no ho fem pels nostres fills, fem-ho primer per nosaltres. I llavors la conseqüència ja serà tot això. Ho dic perquè ara mateix egoistes en som un rato, per tant, pensar que això ho fem pels altres és una mica il·lús també, no? Però si ho fem per nosaltres és probable que sense adonar-nos-en ja estiguem donant alguna cosa de valor als altres. Hi ha un conte molt bonic que una vegada vaig sentir amb el Raymond Paniker, un dia que ja fa molts anys vaig anar a una de les seves reunions. Ell explicava que hi havia un senyor que no entenia massa la diferència que hi ha entre el cel i l'infern. Llavors va demanar al seu àngel de la guarda que sisplau baixés i que li expliqués la diferència. Llavors va aparèixer l'àngel de la guarda, és un conte, i li va dir, escolta, no entenc això del cel i l'infern, explica'm la diferència, va. I el tio diu, sí, cap problema, vine amb mi, va. Llavors se'l van portar cap a unes escales que baixaven cap a baix i arribaves a una porta, tot molt fosc, una porta molt gran que posava Infernus, Tàrtaro. I van entrar tots dos allà, una porta molt, allò típic, no? Llavors entres i van trobar una taula enorme, llarguíssima, tot ple de viandes que en riuten tu del bulli i d'aquell del Masterchef, que ahir vam veure Està bé això del Masterchef, és divertit. No hagués dit mai que miraria un programa de cuina, és una cosa fantàstica. Tots aquestes viandes fantàstiques preparades per aquesta gent tan bona, i aquesta persona va veure una imatge molt dantesca, que era que hi havia molta gent per allà, tenien tots els menjars que volien, però què passava? Que tota la gent que hi havia allà estava molt prima, molt escanyolida, tots passaven gana, tots es lamentaven, ai, quina gana, i tenien una particularitat, que és que els cotzes els tenien soldats, de manera que no podien doblar el cotze. Clar, què passava? Que agafant el menjar no s'arribaven. Clar, no podien menjar, estaven tots fets un desastre. Llavors diu, veus, això és l'infern, ho has entès? Sí, segueix-me. Després se l'emporta cap a unes escales que van cap a dalt, l'obra Sant Pere, evidentment, la porta, passi, que obre el piset, una altra vegada cap a dintre, el mateix, una taula enorme, amb els millors menjars que podeu arribar a imaginar, i també tot de gent amb els braços soldats, de manera que no podien doblar, però en canvi allà estaven tots regordets, i tot la mar de bonics, i feien festa, i estaven tots molt contents. Quina era la gran diferència? Que allà agafaven el menjar i se'l donaven uns als altres. Aquesta és la gran diferència. Però abans de conquerir, com us diria jo, aquesta unitat o aquest sentiment d'unió cap als altres, primer hem de conquerir aquesta essència interna. És a dir, és com si dins nostre hi hagués una mena d'essència, una part, no sé quina paraula ficar-hi més, que ens uneix realment als altres. A la mesura en què ens connectem aquí i traspassem capes i capes de pors i d'idees preconcebudes i d'egoismes i coses d'aquestes, a la mesura en què anem cap endintre i connectem amb aquesta part és quan realment ens podem sentir connectats a la persona que tenim davant de debò. Ciències socials. Siguiente. Ciències naturals. Aquí és on es va ensenyar tot allò de la reproducció i aquestes coses. Això estava bé, no? Jo me'n recordo, que teníem els llibres amb dibuixos dels genitals i aquestes coses, i clar, amb aquelles edats, no? Mira, una tita! I clar, un fart de riure, no? A més, això explicat per una monja ja no té preu, això, llavors. Impagable. Ciències naturals.
Clar, d'entrada, fixeu-vos, quan diem ciències naturals, tothom pensa en el bosc, no? I pensa en la natura i el mar i tot això. Sí, també. Però diria que la natura és tot. Nosaltres inclosos, com a éssers humans, no? És a dir, tot aquest món que tenim aquí davant, que és una cosa, com a mínim, al·lucinant. És a dir, jo no sé vosaltres, però és autènticament sorprenent el món que tenim a davant. Nosaltres mateixos som una cosa sorprenent, assombrosa, no? I en canvi, si us hi fixeu, hem perdut la capacitat de meravellar-nos del que tenim a davant. Ho donem tot per sentat. No ens emociona. Quan érem petits ens ensenyaven, per exemple, tot el món de la natura ho tancaven en conceptes, no? I veus això d'aquí, aquest roure, això és un Quercus robur. Quercus robur. Llavors, clar, tu feies el concepte, i a partir d'aquell moment ja no veus arbres, veus conceptes. O veus l'arbre a través del concepte. El que sí que ha passat és que, i això tots estarem d'acord, suposo, hem perdut una miqueta aquella capacitat d'assombro i de sorpresa que teníem quan érem petitons. Dir, home, això és normal, que vas fes gran, ja vas veient les coses. Sí, però no estaria gens malament recuperar una miqueta d'aquell nen interior. A la mesura en què un va cap endintre també es va trobant sorpreses com aquesta, que mica en mica va reapareixent el nen interior. Home, jo diria, no torna el nen de bolquers, sinó que el que torna és això, precisament, els valors que representen l'infant. Com, per exemple, això, la capacitat d'assombrar-te, de meravellar-te del món que tenim a davant. Jo no sé si us ho plantegeu, però això és una pregunta o és una qüestió filosòfica profunda. És a dir, el món que tenim a davant el donem per sentat perquè ens aixequem cada dia al dematí i el veiem cada dia. Normal. Però no és tan normal, També podria no ser-hi, això. Però hi és. Per què hi és? Clar, és a dir, quan un comença a mirar la vida amb ulls de nen, comença a assombrar-se, a meravellar-se. Imagineu-vos què passaria si fóssim capaços de borrar amb una goma Milan, d'aquelles de l'EGB, tots els registres que tenim de memòria, per exemple, de lo que és un nen, per exemple. I sense aquests registres de memòria ens fiquen un nen a davant. Jo penso que ens caurien les llàgrimes. És una cosa tan meravellosa, tan sorprenent, tan... Això ho hem perdut, aquest assombro, aquest nen interior, que ens permet crear un vincle especial amb la naturalesa. Jo tinc un amic que és el Pep de la Bartra, un tio molt savi, molt maco, que segurament molts coneixeu d'aquí, el Pep Lleonard, que fa unes classes de tai chi, de qigong allà on viu ell, allà a la Bartra, a l'aire lliure, que són fantàstiques, i a mitja pràctica moltes vegades fa reflexions. I un dia va fer una reflexió que em va agradar molt, estaven davant d'un paisatge fantàstic, i va dir, veieu aquest paisatge? Diu, en tots aquests arbres, aquesta gespa, aquestes muntanyes, hi ha els mateixos àtoms que hi ha en nosaltres. Diu, per tant, no som tan diferents. Llavors, per què la natura la veiem tan allunyada? Inclús a vegades ens fa por i tot. Precisament perquè hem perdut aquest vincle amb aquesta part essencial que ens permet sentir-nos com a part d'un tot molt més gran. Ens hem passat tota la vida reforçant el jo. Jo, primer jo, després jo, i si queda alguna cosa, jo. I aquest jo, per un costat sembla que ens faci molt forts, però en canvi ens fa molt dèbil, molt febles. Perquè ens separa de tot l'altre, llavors acabem veient tot l'altre, la vida, els demés, el món, tot com una cosa hostil inclús, perquè són tan petitons i jo és tan gran. Si en vez d'anar cap enfora, reforçant el jo, intentem anar cap endintre, cap a aquesta essència, potser passarien coses màgiques, miraculoses, diria jo, i és que mica en mica començaríem a desaparèixer certes pors i començaríem a sentir-nos una miqueta més units, no només els demés, sinó el món que ens envolta. Segurament llavors hauríem creat una mena de vincle amb la natura. Llavors aquí venia una de les meves preferides, que era l'educació plàstica, la pretecnologia. Aquí teníem a l'hermana Marta, la germana Marta, que era un record per la germana Marta. Era molt maca la germana Marta. Jo me'n recordo, hi havia una llegenda que corria de l'hermana Marta, jo no hi era aquest dia, però corria la llegenda. Pobra dona tenia, si us en recordeu, la gent que la vau conèixer, tenia un dit així una mica tort, que no sé, devia tenir algun accident i va quedar el dit així tort. I explica la llegenda que un dia en una classe, quan els nens devien estar una miqueta revoltosos, es veu que la dona, que no podia més, va dir, me caso en rotllo, us faré anar rectes així. Va sortint. Germana Marta. Educació artística, no?
para sacar el artista que todos llevamos dentro. Almenys en el meu cas no van tenir gaire èxit perquè jo sóc un desastre amb treballs manuals i intento dibuixar un gos i em surt una patata, sóc un desastre. Però la nova EGB no convida tant a aprendre a ser uns bons pintors, o aprendre a ser escultors, o a fer treballs manuals, o a fer macramé i coses d'aquestes, sinó que el que convida és a convertir-nos en artistes en el sentit més ample de la paraula. És a dir, esdevenir autors d'una gran obra. Una gran obra que té a veure amb la nostra vida. No tant amb una obra concreta, sinó amb la nostra vida. És com transformar la vida en una enorme obra d'art. Com fan els samurais, no? Els samurais sabeu que són aquells, no? Del Japó, no sé si en queda algun encara, de fet sembla que no, perquè el Tom Cruise va fer una pel·lícula que era l'último samurai, es devia... Amb el Tom Cruise s'acaben els samurais, no? I els samurais, el que sí que és cert és que es diu que buscaven la perfecció en tot allò que feien. Aquesta recerca de la perfecció. És fantàstic, això, no? És com si d'alguna manera, ficant una altra imatge, fóssim escultors, que tenim una pedra sense tallar, que és la nostra vida, i amb el cincel, que no sé com es diu en català, el cincel, no? El cincell, no sé com es digui, no? Tu vas allà i vas traient les impureses, tot allò que no és necessari, no? Una mica anant a la recerca de l'autèntica bellesa, no? Per crear una obra d'art fantàstica, no? Aquesta bellesa que dèiem que no està a cap més lloc que a dins nostre. No? Em buido d'allò, la part més mecànica, la part més reactiva, la part més animal, la part més instintiva, perquè pugui aparèixer l'or autèntic que tots portem a dintre. No? Penso que imatge més maca que això, de convertir la vida en una obra d'art, no se me n'acudeix. No? El que sí que se m'acudeix és un acudit de l'Eugeni, que aquest m'agrada molt. Diu que és aquell aprenent d'escultor que se'n va allà al taller i el rep el mestre i diu, bueno, va, seu aquí, mira, veus aquesta pedra? I ensenya una pedra allà, sense tallar, enorme, no? Diu, doncs mira, agafa el cincel, no? I d'aquí em treus un Sant Josep. I el tio se'n va, no? Diu, vale. I el deixa allà treballant, no? I al cap d'un parell d'hores torna el mestre i se'l troba que d'aquella pedra enorme li queda només una pedreta així i el tio encara va picant, no? Diu, però què fas? Jo t'he dit que traguessis un Sant Josep d'aquí. I el tio diu, no sé, però si aquest tio està aquí dintre, sortirà. Bé, doncs la idea és que tots tenim un Sant Josep dins nostre, en el bon sentit de la paraula. Bé, i llavors apareix aquí una mica la meva assignatura preferida, per això la deixava pel final, que era Educació Física, era l'únic que treia excel·lents, el més desastre. I aquesta Educació Física de la nova EGB ens parla, evidentment, de l'educació que té a veure amb el cos físic. Tampoc ens han ensenyat massa d'això, no? Jo diria que ara mateix el cos físic l'intoxiquem a base de bé. Jo, pobre, jo encara no sé com està viu. Jo t'ho juro que a vegades flipo. Tal com maltratem el nostre cos, que encara ens moguem, és un miracle. Per exemple, no sé, l'intoxiquem com? Bueno, amb el menjar, això no fa falta ni dir-ho, no? Diem, és igual que són 4 dies. Sí, clar que són 4 dies, amb el que menges com que no siguin 4 dies, no? Jo a vegades m'agrada ficar-me a la cua del supermercat, observar la gent el que compra. Jo també a vegades Déu-n'hi-do el que compro, que llavors arribo a casa i... Però veus una mica el que compra la gent i dius, com està viu aquesta persona encara? Si es fot tot això, no ho entenc. Vull dir que tenim uns cossos molt ben fets, Molt. Si els tractéssim una miqueta millor, mare de Déu. Com més el maltractem el nostre cos? Home, doncs imagineu-vos, amb tots els pensaments i emocions tòxics que estem vivint constantment. Direu, no, però això no influeix. El fet que estiguis de mala llet, o que estiguis deprimit, o que estiguis trist, això no influeix en el cos físic. De que no. Si l'únic que hem de fer és observar. El dia que ens adonem, que jo què sé, coses molt tontes, que quan tenim una emprenyada amb algú, automàticament al cap de 2 dies agafem un grip o un refredat, començarem a haver-hi aquesta associació. Realment, no hi ha res que estigui desconnectat en una persona, això s'entén, és a dir, hi ha gent que pensa que el pensament i l'emoció i el cos van cada un per la seva banda, no, home, no, aquí hi ha una relació intimíssima, com l'intimíssimi, no? Doncs això és el mateix, no? És a dir, a veure, pensar que la meva emoció negativa tòxica no té cap relació amb el mal de cap que acabo d'agafar ara, és de ser molt ingenu. Però clar, què passa, no? Passa que, jo a vegades ho explico, no? És a dir, quan tu tens com una emoció negativa o un pensament d'aquests que condueix a estats tòxics, és com si dins nostres hi tinguéssim una piscina d'aquestes olímpiques, no? I cada vegada que tenim una emoció d'aquestes, un estat d'aquests més tòxics, ens fem un xapusó a la piscina aquesta, que no és aigua d'aquesta de piscina, sinó que és àcid. I anem nedant allà, no? Una preocupació, xapusó cap allà, no?
I el nostre cos ho nota, això, que tenim una enfadada amb no sé qui, xapusó a la piscina. Que ens recorden aquell que no ens queia bé, perquè me l'has esmentat i no me'n recordava, estat tòxic, xapusó una altra vegada. És a dir, estem tot el dia fent xapusons amb aquesta piscina d'àcid que tenim a dintre que el nostre cos se'n ressenteix, no teniu cap dubte. Per tant, la nova EGB què proposa? Home, ensenya d'entrada a no identificar-nos tant amb tots aquests tòxics que tenim, tòxics psíquics, per què no? A menjar una miqueta millor, sense fanatismes, perquè clar, llavors també entres en aquest món de l'alimentació saludable i veus que hi ha cada fanàtic que fa por, no? I, és que jo te'n vas a sopar amb ell, no? I hi ha un entrecot de cony allà i el ves menjant unes verduretes. Dius, què fas amb les verduretes? Un entrecot, no? I no, perquè esclar, perquè les grasses saturades i tot això, i tu allà, sí, ves menjant les verduretes, no? És a dir, home, tampoc s'ha de ser extremista, no? És que faci el que vulgui, evidentment, no? Però sí menjar una mica millor, per què no? Aprendre a escoltar el cos ens parla. És un cos molt savi, no us penseu, és un cos molt savi. El tio ens parla i ens explica coses, altra cosa que comprenguem l'idioma del nostre cos, no? Com ens parla el nostre cos? Doncs, bueno, no sé, per exemple, les patologies, els desequilibris físics, és una manera que el cos té d'explicar-nos, nen, canvia d'actitud, fes altres coses perquè m'estàs matxacant, no? Nen, deixa de sentir gelos perquè m'estàs carregant els ronyons. O nen, deixa d'emprenyar-te perquè el fetge se'n va en l'aire. Això ho deien els xinos, els xinos, fa més de 5.000 anys ja van trobar una relació entre les malalties i els òrgans del cos. Espectacular. Malalties, òrgans del cos i emocions. Espectacular. Bé, en fi. Però què fem? En vez d'escoltar-lo i de dir, home, em fa mal aquí, a veure, per què em fa mal aquí? Intento comprendre. Què fem? O fem callar. És com si el cos ens estigués dient, ajuda'm i tu calla. Com? Amb una pastilla. Fots una pastilla, és com si amb una pastilleta d'aquestes que tapa el símptoma, què féssim? Doncs agaféssim el cos que ens està demanant ajuda, canvia d'actitud, no sé quantos, i li agafem un esparadrap i li fiquem a la boca. I no el sento. Ja estic bé, fantàstic. No estem bé, no. Això és com, aquí tenim una taca, no? Perquè hi ha una humitat, perquè igual hi ha una canyeria que ha patat, jo vinc aquí i dic, mira, una humitat, porta la pintura i pinto. Potser que primer anem a veure d'on ve aquesta humitat, no? Potser que anem a veure l'arrel, l'origen de tota aquesta història. Bueno, em sembla que eren aquestes, no me n'he deixat cap. Ja veieu que aquestes assignatures totes tenen un nexe comú, que som nosaltres mateixos. Per tant, totes aquestes assignatures d'aquesta nova EGB et conduirien cap a tu mateix, no tant cap al món exterior, sinó cap a dins teu, no? Una mica la idea d'aquell conte tan maco del Paulo Coelho de l'alquimista, no? De que la saviesa i tot el que realment té valor està dins teu i no pas a fora. Bueno, escolta, i quan acabàvem l'EGB et donaven un títol, no? Que menys, no? Després d'aguantar tantes hores allà avorrit, almenys algú per penjar a la paret, no? Que fes maco. Llavors el títol es deia el graduat escolar, si no m'equivoco, no? El graduat escolar. I en aquesta nova EGB el títol va més enllà d'un paper, evidentment, o d'uns coneixements. A mi em fa gràcia a vegades, no? Quan allà al centre hi ha gent que es pensa que quan acabes els 4 cursos et donarem un títol, no? O jo què sé, no? Licenciado en persona consciente. No. Allà el que fem és donar una caixa d'eines per, si voleu i us ve de gust, utilitzar-les per intentar viure una mica més d'equilibri i plenitud, i si voleu inclús dedicar la vostra vida a la recerca interior, però en res de títols. Res de títols. Jo diria que aquesta nova EGB et dona un altre títol, això sí, que no té a veure, dèiem, amb papers ni amb històries, et dona aquest títol, el graduat en humanitat. Què vol dir això? Vol dir que a la mesura que anem cap endintre i ens reconnectem a lo que som de veritat, a la persona que portem dintre, digue-li el jo autèntic si tu vols, jo diria que esdevenim homes i dones autèntics. Soc una mica bèstia, jo sempre he pensat que el grau d'homes i dones ens hem de guanyar. És a dir, això que diu jo soc un home i soc una dona, un moment, a veure, parlem-ne. Jo penso que això és com un grau, no? No és com allà la mili, no? Que el valor se le supone, això és un grau que s'ha de guanyar. Què vol dir això? Per mi, si estem molt desvinculats d'aquesta essència, d'aquest autèntic jo, per mi encara som màquines i animals intel·lectuals. És a dir, no hem esdevingut lliures, sers humans, persones lliures. Som molt reactives encara. De fet, si us hi fixeu, les persones són molt reactives, tenim molt poca capacitat de llibertat psicològica. Al principi dèiem, encara no som capaços de no acompanyar qualsevol estat que passa per dins meu. Em diuen guapo, jo, reacció. Em diuen tonto, jo, Són com màquines de reaccionar. A la vida ens passen coses, jo reacciono, no tinc capacitat de gestió interna. Per tant, som com màquines. O bé animals intel·lectuals. L'animal perquè es regeix per l'instint. L'instint de què? De supervivència.
Nosaltres també. L'instint de supervivència no només física, sinó la supervivència del jo. Per això som tan egoistes en tantes coses. Altra cosa que llavors ho maquillem, de manera justifiquem, però amb una mica d'autoobservació ens adonem que ens falta una conquesta interior. Què més us he d'explicar? Bé, i aquest graduat dona una sèrie de drets. El graduat escolar suposo que donava el dret, no sé, fer BUP i aquestes coses, no? I el graduat en humanitats també dona una sèrie de drets. Quins drets dona? Bé, molts, n'he ficat uns quants. Per exemple, a no patir. Això és molt divertit, no? Perquè vivim en un món en el qual la gent es pensa que és obligatori patir. És necessari, quasi bé, no? Jo sempre em fa gràcia perquè la gent ens hem acabat creient que el patiment ve de fora. Com si no pogués fer res per no patir. Com si fos obligatori. Clar, com vols que no pateixi? Mira què m'ha fet aquest. Home, tu també estaries patint en el teu lloc. No. Obligatori. Quasi bé, si veiem una persona que no pateix, diem que és un fresc. Una persona insensible, aquest. Deu estar tonto. Sí? Jo sempre explico que mai els altres ens fan patir. En tot cas, és la nostra reacció al que passa fora. Si un ve i em diu tonto, tu diràs, m'has fet patir, m'ha dit tonto, per què? Per què? No, això no és un patiment que vingui de fora. Si tu em dius tonto, el tonto jo sempre explico que és una paraula, és un so que arriba a la meva orella. A veure, si crida molt, igual em fa mal l'orella, llavors sí. Però si m'arriba la paraula tonto de manera natural, el que realment a mi em fa patir és la identificació amb els meus pensaments sobre el que m'ha dit. El que em fa patir no és el tonto, el que em fa patir és el pensament que passa dins meu, que és meu, del tipus, hosti, per què m'ha dit tonto? Però amb el que jo he fet per ell, però per què? Si jo soc un tio molt ben parit, i soc molt... Per què? Això és el que em fa patir. El patiment no ve de fora, el patiment ve de la meva reacció al que passa fora. Per tant, aquest graduat en humanitats que et dona una mica més de gestió interna i et permet no acompanyar qualsevol companyia de pensaments i emocions que venen, et dona llibertat psicològica i, per tant, et dona el dret, un dret que, per altra banda, penso que correspon a totes les persones, a no patir. Com a mínim, a no patir per temes psicològics absurds, perquè tots estareu d'acord amb mi en què si veniu aquí dalt i em foteu una patada en els tallonses, jo em recargolaré de dolor. Aquest és un dolor segurament inevitable. No sé que siguis un lama d'aquells que té molt control, no? Però si no, ja t'asseguro jo que aquí em recargolaré, no? Però hi ha una quantitat de dolor psicològic absurd que ens mengem amb patates cada dia, que aquest sí que ens el podríem estalviar. A què més dona dret? A viure en plenitud. Queda molt maco dir viure en plenitud, no? Què és viure en plenitud? Jo diria que ara mateix no podem entendre-ho. Per què? Perquè no tenim un punt de referència. Llavors, quan tu parles d'aquestes coses, la sensació que dona des de fora per una persona que encara no ha iniciat un camí interior és que aquests estan penjats i que es viuen els mundos de yupi i tot ho transformen en positiu i tot és maco. No. Té res a veure amb això. Té a veure amb tenir una relació més harmònica amb el que és. Punto. El que no és natural és que si jo davant tinc una cosa, el que jo sento i penso no tingui res a veure amb el que jo tinc davant. Si jo estic en una festa, ja toca bon rotllo, no? I jo vaig amb l'emoció negativa del dematí d'abans, que m'havia empipat, si us en recordeu, amb el jefe o amb la parella, tinc una relació inharmònica, incoherent amb el que tinc davant. A fora hi ha festa. Jo tinc un estat intern negatiu. Quina relació hi ha amb això? No n'hi ha cap. És a dir, no hem après a tenir una relació harmònica amb el moment que tenim davant. A què més dona dret aquest títol? Doncs jo diria a actuar més que reaccionar, a una vida més plena de sentit. Ara donem importància a la vida pel que ha de venir. Si us hi fixeu, sempre estem esperant que arribi alguna cosa millor. Estem sempre perseguint que vingui alguna cosa millor, i quan tenim alguna cosa que considerem millor, llavors ja estem així nerviosos, ja volem alguna cosa més, i sempre estem perseguint que arribi un moment millor que aquest. Sempre. És a dir, és molt difícil, si us hi fixeu, que acceptem el que és i que vivim en plenitud el que és. Sempre estem esperant que passi alguna cosa millor a les nostres vides. Estem sempre esperant que arribin els millors moments. Quan estic a la feina, que arribi el moment del cafè. Quan estic al vespre, que arribi el moment de la pel·lícula. Quan estic a l'hivern, que arribin les vacances. Sempre estic esperant alguna cosa que no tinc. Per tant, no tenim capacitat d'acceptació del que és. I per tant, valorem la vida no pel que és, sinó pel que esperem que sigui. Estem venguts. Perquè sempre esperarem alguna cosa millor. I per tant, convertirem la vida en una recerca de millors moments. Conclusió. La resta seran pitjors moments, que són la majoria. Per tant, mai viurem en plenitud. En fi, hi podríem dir-ne més, però amb aquests jo diria que per a mostrar un botó. Què fem al centre? Al centre el que fem és donar eines, no donem graduats, ni molt menys, donem eines
per poder integrar aquesta nova EGB, per poder agafar les regnes del món interior, per poder ser una mica més conscients, tenir una relació més harmònica amb l'ara, per no anar-nos en qualsevol mala companyia interna, una mica això, una mica més de capacitat de gestió interna i, per tant, de llibertat psicològica. Com a conclusió, dic que, evidentment, hi ha molta diferència entre la primera EGB que vam estudiar i aquesta nova EGB. A l'antiga EGB varen rebre una ensenyança per poder omplir la ment de conceptes, i, evidentment, allà el que era l'enemic era el dubte, quasi bé. Si dubtaves, suspenies. En canvi, aquesta nova EGB fa el contrari, convida el dubte, tu. És a dir, no et convida a omplir la ment, sinó a buidar-la, moltes vegades. No tant per deixar-te en plan tonto, sinó perquè tu puguis considerar les coses. Si jo em crec tot el que hi ha aquí dintre, no obro la porta a poder reflexionar, a poder reformular. Com deia Aristòtil, el dubte és el principi de la saviesa. Si jo no dubto de les meves creences, mai aniré més enllà. Per tant, aquesta nova EGB et convida a això, a convertir-te en un autèntic aprenent perpetu, que mai dona res per sentat. Per què? Perquè t'has adonat que a la mesura en què tu vas comprenent més coses, cada vegada se te n'obren més per comprendre i acabes declarant-te ignorant universal. I acabes declarant-te com aquell gran Sòcrates d'aquell tio que va viure fa molts anys, que deia que solo sé que no sé nada. Jo sempre explico que aquest tio ho digués avui, li diria, molt bé, vés a la universitat, quan vés a estudiar. No, aquest sabia el que deia. Aquest era molt conscient dels seus límits i de la seva ignorància. Per mi, una mostra de saviesa és adonar-me que poca cosa sé, de coses essencials, evidentment. Quines diferències més hi ha? Home, l'antiga EGB se'ns explicava com és la realitat externa, tot el món exterior, la naturalesa, els animals, la reproducció i aquestes coses. A la nova EGB se'ns convida a explorar una cosa que és desconeguda per nosaltres, que és la realitat interna. Se'ns convida a... Fins ara hem tingut els focus cap enfora. Si realment volem conèixer-nos, se'ns convida a fer així i enfocar cap aquí dintre, per descobrir coses extraordinàries. Què més? L'antiga EGB l'estudiàvem en una escola. La nova EGB et convida a convertir la vida en una escola. I, en resum, l'antiga EGB serveix, podríem dir, al propòsit de la societat, que no és altre que formar futurs individus o ciutadans com Déu mana. La nova EGB, en canvi, serveix, jo diria, al nostre propòsit de vida més íntim, jo diria, el propòsit de vida més elevat que ens pertoca com a sérs humans, que no és altre que el d'evolucionar i fer evolucionar el món amb nosaltres. I moltes gràcies per escoltar-me.